Bé, doncs avui us hem demanat que vinguéssim aquí per fer una declaració amb motiu dels 80 anys de l'entrada de les tropes franquistes a Roses, que passo a llegir a continuació. Avui commemorem els 80 anys de l'entrada de les tropes franquistes a la nostra vila. Una jornada negra, precedida per uns dies de bombardejos, que va suposar la supressió de l'Ajuntament republicà, liderat llavors per Josep Sallent, i la instauració d'una junta provisional dirigida pel règim. L'inici d'una època fosca de la nostra història. Des d'Esquerra hem volgut recordar aquesta data des d'aquí, des del monument en record de les víctimes del franquisme que l'Ajuntament va erigir l'any 2005. Ho hem volgut fer perquè estem fermament convençuts que el record d'aquella data i el que va suposar ha de seguir ben viu a la nostra societat per impedir que tornin a ressorgir en els nostres dies els fantasmes del passat. Deia Salvador Espriu que la veritat és un mirall trencat en 1000 bocins i que només unint-los tots podem veure aquest mirall sencer. Cal recompondre i mantenir units tots els trossos del mirall de la nostra història perquè la llum es reflecteixi sobre les veritats que conformen el nostre passat. És per això que les polítiques de memòria històrica són les que ens permetran mantenir viva aquesta llum i evitar que ressorgeixi la foscor que va imperar en temps passats. Fidels a aquest compromís, al llarg dels darrers 4 anys hem treballat per posar la memòria històrica en el centre de l'agenda política municipal, amb alguns avenços importants, com ha estat l'eliminació del títol de fill adoptiu al dictador Miguel Primo de Rivera, que ostentava des de 1926, com molt bé va documentar en el seu dia l'Arxiu Municipal de Roses. Volem aprofitar aquesta data tan assenyalada per reafirmar el nostre capteniment en seguir desenvolupant aquestes polítiques al llarg dels propers anys. I per això proposem, en primer lloc, establir com una de les línies de treball de la recentment creada Comissió del Nomenclàtor la promoció de dates, esdeveniments i personatges rellevants de la nostra història democràtica, així com revisar si alguna de les actuals denominacions no correspon als valors de respecte, tolerància i democràcia que volem potenciar. Proposem també realitzar un acte institucional anualment per recordar la data del 9 de febrer de 1939 i el seu significat. Promoure, al llarg del proper mandat, xerrades i conferències explicant quin va ser l'abast i les conseqüències de l'aixecament militar que va donar peu a la Guerra Civil, donant especial valor i significació al patrimoni històric encara existent a la nostra vila i les diferents publicacions de recerca científica sobre aquest període a Roses. Així mateix, volem encomanar, dins del proper govern municipal, a un regidor concret la tasca de coordinar i potenciar les polítiques de memòria històrica que es desenvoluparan al llarg del proper mandat. En un moment en què el règim d'impunitat del règim del 78 ha fet impossible condemnar la dictadura franquista ni reparar els danys a les famílies de les víctimes del feixisme, fem dels municipis de Catalunya un referent al món de memòria històrica, defensa dels drets humans i justícia universal.